Nosaltres presentem un programa que defensava uns punts, tot allò que ens permeti defensar aquests projectes, en concret, estàvem parlant en aquell moment del tema del passeig marítim, la remodelació del passeig marítim i el tema de la construcció de la biblioteca, doncs ens semblava que eren projectes importantíssims. Com que detectem que hi ha una falta d'inèrcia o de capacitat de gestió, que no sabem per què, en el govern, doncs no tenim cap problema en seguir impulsant aquests projectes des de l'oposició com hem fet en aquesta legislatura o en el cas de l'actual del govern, si hi hagués proposta que no n'hi ha.